Un matí, el ratolí molt content va sortir. De sobte, va notar una fiblada a la panxa i es va dir: oh, tinc una gana que m'alça. Mala sort, va pensar el ratolí desesperat. No puc menjar pedres. Sóc molt desgraciat. I com t'ho faràs per ajudar-me tu? Jo sóc gran i fort, i tu ets molt menut. Em sembla, petit, que vas ben errat. Au, vés, ratolí, que estic molt cansat i ara vull dormir.